Mallorca a l'hivern. I en aquest vídeo també sortiran, doncs, sempre que vinc a Mallorca, la Caterina i la Maria Antònia. I us preguntareu, per què porto això al cap? Perquè és carnaval. I a més coincideix que el dia 1 de març és dia de les Illes Balears. Això, let's go. Estem a Mallorca. Bueno, elles estan a casa seva, no? Estic menjant coca de trampó. Farem uns dies d'excursions. I comencem per la del mirador de Sarxiduc. Oi que sí? Hi ha diversos miradors i tu vas caminant i te vas aturant a diferents miradors. Que està per davant el Vall de Mosa, que no és el Vall de Mosa. Aquí estàvem. A la foradada, a l'hivern, sense gent, que miri aquí, un cotxe per la carretera, tot a tope. Quina tranquil·litat ara, L'hivern mola! A Mallorca y soy Ana, dueña de perros. ¡Uy, una abraçada! Clar, que sí, complicant a la vida. Tu tens el tiquet número 1 de tot. Bona tarda. Aquest matí hem fet el mirador de Sarxiduc. Que jo crec que si no parem, no es para com nosaltres a tot arreu fent fotos, fent el burro i fent vídeos. Jo crec que en 1 hora i quart es va i es torna fins a l'últim mirador. Sí, molt fàcil. Sí, és fàcil, és fàcil. I ara anem a Palma a veure la fira que fan per la diada de les Illes Balears. Palma a l'hivern, desèrtica. A mi tot està guai. M'agrada més així. Estem passejant pel mercat de la Diada. Sí que hi ha tenderetes de coses típiques, però hi ha altres que no. Són les típiques que hi ha a tot arreu sempre que hi ha un mercat d'aquesta mena. Són artesanals, però no són típiques. Estem sopant. Bueno, hem agafat panades. Jo volia una que allà posava un cartell que hi havia i he arribat, no, ja no queden, solo hay de sepia. Dic, pues jo de sepia, senyora, no vull de sepia. Hem anat a pocs d'aquí perquè era carn amb sobrassada, no? I no n'hi havia. Total, atún. Bon dia! Bon dia! A veure, on estem? Què anem a fer? Perquè tela! Què anem a fer? Que algú ho expliqui. Anem al Castell de l'Heró, però per estalviar-nos un tros de camí caminant hem decidit anar per un camí. Perquè nosaltres hem dit, bueno, sí, farem més via i tal, pues... No. Quasi hem deixat les rodes. Ara ja hem arribat, hem fet una comprovació de les rodes, està tot bé. Vaja amb el plàtan. Fins ara.
hem arribat a dalt. A dalt de dalt, que hi ha un bar. Però no hem dinat aquí, Hem dinat la nostra hamburguesa. I ara hem vingut a fer aquí un té i un colacao calent. Perquè fins ara feia sol, però ja crec que està marxant el sol, està començant a fer fred. I què fem? Veiem un lloc que sigui pensat. No sé què? Sant Esbreu. Ah, és allò que deia que hi havia... que depèn de si plou o no plou. Ah, està per aquí a prop? Sí, com que està molt de prop, d'aquí i caminant són 5 minuts allà. Ah, vale, anem a anar. Ah, sí. Ja tenim plan. On anem? A un lloc, si ho sap, d'Esbreu, que hi ha bastantes possibilitats que no trobem aigua. Fa molt de mesos que no plou. Soc aigua, Uau! Que guai! Uala, quin forat hi ha baix! És superguai! No. Que venim... D'on venim? Com es deia? El Salt d'Esbreu. El Salt d'Esbreu, que és un lloc molt guai, que m'ha agradat molt. O sigui, era on no hi havia aigua, Zero expectatives de que li agradàs i li ha agradat més que la resta dels dies. Sí, perquè o sigui, era com al mig del bosc, hi havia com les roques que s'havien erosionat per l'aigua, però sense aigua. Llavors era curiós perquè, clar, no era una muntanya normal, era allò al mig del bosc, molt guai, i clar, podies anar baixant i anar veient tot el salt sense aigua i era molt guai. Si podeu venir sense que hi hagi aigua també mola. Amb aigua, pues, no ho sé, perquè és un salt d'aigua, Sí, que però... mola també, però si no vols agradar a la gent, però amb aigua tampoc. I clar, no hi havia ningú les hores que hem vingut, i perquè suposo que no tenia aigua, i a més se sentien els ocells, i era molt guai. I després anirem a menjar cargols. Bon dia! On estem? Les 12 i mitja. Alcúdia! Hem pujat a dalt de la muralla. És gratis. I hem passat per sentar al poble una mica i és guai perquè a l'hivern no hi ha ningú, o almenys avui no hi havia ningú. Mira, he demanat. Com es diu? Tombet. Tombet. Que menjau? Vagabundas por el mundo. Jo he demanat una crema per emportar, però me l'han pagat en un plat. Llavors, no sé jo si és molt per emportar, però bueno. Bueno, que estem a Pollença, que no ho hem dit. Hem dinat aquí a la plaça, en un lloc que no volíem dinar, perquè volíem dinar un altre que estava tancat, i el senyor del restaurant, pues, no s'enterava de la meitat. No mos enteníem molt bé el que volíem. No. Ha estat un no. On estem? Ara som a les mirador d'Escolomé. I està buit, i ja sabeu que l'estiu està Però, a reventar. sí. Està buit, hem vingut aquí sense esquivar gent. I aquí, això, Escolomé és aquesta roca, no dieu? Sí. Aquesta d'aquí. Estàvem anant al mirador del far de Formentor i resulta que la carretera està tallada. O sigui, diuen 7 quilòmetres carretera tallada. I doncs estem mirant a veure què. Hem arribat... Bueno, al far no, òbviament, no es pot. La carretera està tallada. Però hem trobat com un mirador, que és fins on ens deixa passar la carretera. Perquè ja no es pot passar més. I hi ha pocs cotxes, saps? Estem aquí fent un reportatge del far de Formentor.
Hola. Últim dia. I on estem? La finca. Posant... Què estem posant? Rec, Sí, no? rec per uns arbres. Per uns arbres. Garrofers, no? Sí. O garrovers, Sí, com es diu? Garrofers. Estic ja a l'aeroport de Palma per tornar cap a Barcelona, però mai a la vida havia vist aquest aeroport amb buits. Però ara, al febrer, bueno, març, ja és març, és que no hi ha absolutament ningú. Total, com que el senyor el control de seguretat s'avorria, doncs m'ha fet el test de drogues, perquè no havia ningú més aquí a fer-li.